Encetem nou apartat, noms tergiversats. El nom és Castelló de la Plana. L'alcaldessa de Castelló, Begoña Carrasco, ha canviat el nom a bilingüe. Així hem de recordar que dins de l'estat espanyol, a finals de 1800, segle XIX, comencen a castellanitzar-se tots els noms de localitats que tenen llengua pròpia. Això fa que s'inventen sobre la marxa un nom que a vegades no està ni ben traduït. És el cas de Castelló de la Plana. Com que la senyora Carrasco, alcaldessa del PP, no té raó, ha buscat un professor de la Universitat de Castelló, Santiago Fortuño, per a que li faci un informe favorable. El senyor Fortuño assevera que és que en altres llengües hi ha una N, però en llengua indígena no, carinyo. Afirma que és que en llatí vulgar hi havia una N. A veure, per a desmuntar aquest argument. El valencià està així. Així teniu el llatí clàssic, quan traduïu Cèsar en llatí en segon de batxillerat. Llavors, el llatí vulgar és la transició entre llatí clàssic i allò que considerem valencià. En llatí clàssic era Castellone, caigué la E, i durant la transició, evidentment, hi havia una N, que ja al segle XIII també havia caigut i la gent pronunciava Castelló. O sigui que la pronunciació Castelló té 800 anys. Un altre dels arguments del senyor Fortuño és que al 1898 ha trobat que ja hi havia la denominació bilingüe. Mira, jo te la trobaré 3 anys abans. Teodor Llorente. Això vol dir que si no la trobes abans de 1895, vol dir que el nom no existia. La traducció perfecta de Castelló de la Plana seria Castillito de la Llanura, perquè esta O és una O de diminutiu, com ja hem vist. Però el millor argument de tots és, si busques en Google Castellón, només te n'apareix un en castellà. Què passa si tu busques Castejón, que te salen a cascoporro? L'objectiu és no respectar-nos la identitat. Però el problema no és la senyora Carrasco o el senyor Fortuño. El problema és que l'Acadèmia Valenciana de la Llengua els ha permès posar un bilingüe. Quan diu que no té cap sentit, però vinga, va, vos deixem si ho poseu en segon pla. L'ADL hauria de fer el seu treball i no sabem per quina raó els ha acceptat una cosa que està demostrada que és incorrecta i inventada.